Com ha anat la jornada? Ainhoa, conta'ns. Doncs Simó, este matí vora 300 llauradors de diferents organitzacions agràries s'han tornat a desplaçar fins ací, fins al port de Castelló, perquè recordem que la setmana passada, fa poc més d'una setmana, el dimecres passat concretament, ja dueren a terme una protesta en estos accessos a les instal·lacions portuàries. Una protesta amb moments de tensió i inclús amb un desallotjament per part de les autoritats. La jornada d'avui ha sigut totalment diferent. Els portaveus dels sindicats agraris han llegit un manifest i han volcat, com esteu veient, diversos caixons de clemenules, les taronges d'esta zona, com a símbol de protesta. Finalment han aconseguit el seu objectiu, el de reunir-se amb Rubén Ibáñez, director del Port de Castelló, per a traslladar-li les seues reivindicacions. Una protesta sense incidències, pacífica i que els llauradors han considerat d'èxit i que nosaltres hem volgut recopilar en el següent vídeo. A les 10 del matí, les organitzacions agràries s'han reunit al Port de Castelló. Hem tingut l'oportunitat de fer una protesta a les portes del Port de Castelló, sindicats agraris i cooperatives. Perquè continuen tenint clares les seues reivindicacions. Els preus estan per terra. No ens paguen un preu just per el que produïm. No podem viure del camp i s'estan abandonant molts camps. No n'hi ha jóvens perquè no veuen el futur i la gent major està rendint-se perquè l'edat els supera i no poden perdre diners. És ficar el foc allí, en aquestes importacions que ens estan fent molt de mal i al final en la llei de la cadena agroalimentària jo crec que és algo fonamental també. Aquell que genera el valor, que són els llauradors, són els que menys percibeixen. Cap a les 11 del matí s'han aconseguit reunir amb Rubén Ibáñez, el president del Port de Castelló. S'hem parlat de que és bo que la bonificació que donen que no devia ser especialment per a productes que ens fan la competència. O Europa canvia la seva política de veres o per lo menos així en la Comunitat Valenciana molts dels cultius aniran acabant-se tots uau. A les 12 del matí, només 2 hores després, els llauradors han decidit retirar-se. I avui ha sigut més curteta, ha sigut més en un perfil més baix, però on hem reivindicat tots aquests punts que tenim que volem que canvien, no? Per a demà, les organitzacions agràries han convocat noves mobilitzacions a la província d'Alacant.